Avui estem fent una COE, que és una avaluació de competències objectiva i estructurada, que hem dissenyat el Col·legi de Metges de Barcelona i la Societat Catalana de Medicina d'Urgències i Emergències. L'objectiu principal és avaluar un conjunt de metges que estan treballant en un grup concret. És important perquè l'avaluació de competències dels professionals, dels metges en aquest cas, és molt útil per poder assegurar la qualitat, la homogeneïtat en les cures i els tractaments i, per tant, la seguretat clínica pels pacients. El que intentem és veure com són de competents aquests metges en diferents àmbits de la seva competència, tant amb l'anamnesi, l'exploració física, les habilitats tècniques, també amb aspectes ètics i de relació entre els professionals. És una prova en la que utilitzarem diferents estacions. En algunes hi haurà pacients simulats, són actors entrenats per simular la pràctica diària que es pot trobar un metge d'urgències. En altres estacions hi trobarem maniquís o diferents formes que el candidat haurà d'actuar. I finalment amb altres simplement interactuarà amb l'avaluador, que és un altre metge d'urgències i que li anirà donant informació del cas i anotant les seves respostes. És una aposta per vetllar per la qualitat, per fer les coses ben fetes, per reconèixer també l'excel·lència i oferir una oportunitat als professionals de conèixer quin és el seu grau de coneixement en uns àmbits i, per tant, també ajudar-los a ajustar la seva formació i el seu aprenentatge. Al final és una aposta per la qualitat i la seguretat. També creiem que ens ajuda a posar en valor que les urgències són un punt cabdal del sistema sanitari, que estan pensats per poder atendre qualsevol situació de risc vital en un moment concret d'una manera ràpida i efectiva, i això és molt important que es pugui fer d'una manera sistèmica a tot el territori català. Des de l'Hospital Universitari General de Catalunya, dins del grup Quirón, volem mostrar la nostra alegria per haver pogut ser els primers participants en aquesta iniciativa. Per nosaltres la porta d'urgències és un lloc vital i clau en la nostra forma de fer medicina. Ha sigut també molt positiu en tant en quant la cohesió, el companyerisme que ha generat i la dinàmica positiva de la qual estem traient un gran benefici, un gran profit. La verdad que la experiencia fue muy positiva. Se valoraron estaciones distintas, con distintos casos clínicos. Resalto que fueron casos clínicos, digamos, cotidianos y que la calidad de los actores buenísima. Lo mismo la calidad de los evaluadores. Estaban, digamos, como escuchas activos para valorar el contenido. Los actores muy buenos, los organizadores también muy buenos, todos muy predispuestos, todo muy bien organizado, el tema del tiempo, de las alarmas. Hay una parte práctica también de RCP, de cardioversión eléctrica, de ecografía de abdomen. Lo que destacaría o me gustó mucho de la COE fue el personal. Todos los actores brutales, la gente muy amable. Es normal que uno llega nervioso, pero cuando ves el recibimiento y los tipos de casos que van muy bien encaminados a urgencias y demás, no solamente reafirmas el conocimiento y reafirmas que el equipo es sólido, sino que aparte la pasas muy bien. Amb aquesta aliança que hem fet tant amb Col·legi de Metges com amb la Societat Catalana de Medicina d'Urgències i Emergències, ens agradaria que això no fos una experiència puntual, sinó que fos el principi d'una aliança i d'una manera diferent de formar i de treballar en la preparació i la formació mèdica. L'avaluació clínica com aquesta que fem la COE és una prova clau per poder demostrar que els nostres metges que ens estan atenent segueixen sent competents per atendre'ns.